Un beset molt fort i a disfrutar de les falles que encara queda, eh? Gràcies a vosaltres. Ahí tenien la fallera major infantil i el president infantil de la comissió de la falla de l'Aliana CID, una de les comissions més nombroses, guanyadors enguany al concurs de teatre, de moltíssims premis, una aposta molt clara en aquesta comissió per disfrutar del teatre i de moltes més coses, però podeu comprovar que és un autèntic riu de gent el que està entrant pels dos carrers, tant el carrer del Micalet com el carrer de la Barxina. La veritat és que a tope en esta plaça i moltíssimes emocions, sobretot això, moltíssimes emocions. I molts carros també, una comissió prou prolífica, també té el seu futur assegurat. Parlaven també que bueno, el pas difícil en una comissió és quan passes d'infantil a cadet, que és on a lo millor no saps molt bé on està el teu lloc i què vols fer en el teu temps lliure, però bueno, dona gust i alegria veure a xiques com Núria, que no sé si tens 17 o 18 anys, que ja has passat 18 anys i has passat ese trance i continues siguent fallera de la teua comissió a muerte. Sí, per supost, i ajudant a tot el que siga necessari en estos dies de falles. I això, des de tota la vida, he sigut fallera de la meva falla i això és el que volem continuar fent. Tu no tingueres dubtes al passar d'infantil a cadete, ho tenies claríssim. Sí, perquè a més estarà al voltant dels 14 anys, no?, quan es passa. Sí, els 14. I tu en quants anys sigueres fallera, bueno, si fem els comptes? Infantil de la falla amb 9 anys, amb la meva germana, sí, i de fallera major infantil de València amb 10. Si éreu les dues germanes falleres majors. Les dues perquè són bessones i volíem ser les dues, es feia il·lusió. Mira, pràcticament, si no m'equivoque, com Carmen Monzonís, que també estava a la seva bessona de falleres majors i després tingueren que triar. Bueno, tos pares també te triaren a tu per presentar-te a fallera major infantil. Va ser una decisió de les dues, no? Una vesprada vàrem parlar d'això, que no teníem pensat presentar-nos per a això, i la meva germana em va dir: Núria, mira, jo vull apoyar-te en tot el que vulguis, però me faria il·lusió, no?, que et presentares. Pues bueno, mira, quina decisió. No sé si quan t'isqueres te digues, ai, si ho arribes a ver, Núria, la història teua i de la tua germana, Carme, jo penso que és una de les històries més boniques que en tenim a les falles en els últims anys d'això, d'històries personals, perquè a més me'n recordo, jo no sé si a lo millor m'enganye, perquè fan ja molts anys, però crec que en recordar-me que entrevistant al balconet, que tenies tu 10 anyets només, me contares algo així com que la teva germana te deixava ser fallera major infantil si a canvi ella s'encarregava de ser la teua assessora d'imatge. Exacte. És veritat? Sí, ella em va dir això, que volia... Perquè molta gent em pregunta, no? Vareu fer això? No, la veritat és que nosaltres... La meva germana em va dir ella que ella volia que jo em presentara i que ella estaria ahí ajudant-me en tot el que sigui necessari. Bueno, pues la veritat és que sí, també tinguem l'oportunitat de saber una miqueta la història contada per Alejandro Monzonís, de les seues filles, i la veritat és que també el mateix, no? El dia que Carmen era sempre la més llançà i que a la seva germana li agradava anar una miqueta un passet per darrere, i bueno, que sigueren també entre elles dos les que varen decidir que siguera Carmen la que es presentara per al seu sector, que després quedava encara moltíssim camí, i al final, mira, una altra circumstància que s'ha donat igual que en la vostra família, no? Sí, exacte, és molt pareguda. Bueno, doncs continuem passant les comissions de falla, continuen emocionant-se les falleres que passen per davant de la Mare de Déu i els fallers també, per supost. No només emocionant-se elles, sinó allò que és habitual que porten al davant una fila de gent que per a elles són molt especials, és que estan totes girant-se, plorant per a veure a la seva fallera major, que veia així, de l'Aliana CID, com diem, amb el president de la comissió, que d'ací no res el tindrem al nostre costat, a Rodri, i continuem passant des de la comissió de la falla de manera molt especial a esta plaça. És que és molt emocionant. Quantes emocions. Sí, és molt emocionant. Jo crec que és un any que recordes moltíssim el poder passar la frena amb... N'hi ha una persona que està passant ara, Núria, que du darrere una cadira d'errores, l'han posat de peu i entre dos de la falla el porten. De veritat, això és espectacular, estar així en aquests moments. Això és una barbaritat. Ahir mateix a Jaume veiem també passar en una de les imatges a una persona cega i precisament parlàvem d'això. Jo crec que no fa falta ni siquiera veure a la Mare de Déu per sentir-la, no? Jo crec que en esta plaça és com una matxa. Jo pràcticament des de que te dones compte que es comença
l'ofrena en el cas, per exemple, al principi pràcticament del carrer Sant Vicent o al principi del carrer La Pau. Jo crec que en aquest moment envolta tots els carrers una matxa especial. Sí, és això, que des que comença a plenar-se de fallers, que com estem veient estan emocionants, i les falles majors de moltíssim més, no? Perquè desfiles amb la representació de tota la teua comissió. I damunt és que, bueno, des de l'hora de concentració, o vosaltres, des del moment en el que es comenceu a vestir-se hasta que es comenceu a desfilar passen a lo millor un parell d'hores o 3 hores. Sí, o 3 hores, sí. Però després el trosset del carrer Sant Vicent o el carrer La Pau i la Verge jo crec que se passen rapidíssim. Rapidíssims. Jo crec que és molt curtet i això és molt intens també, aleshores es fa rapidíssim, com dius tu. Jo a vegades ho comparo una miqueta en la mascletà, no? Que des de que ixes de casa hasta que pots aparcar el cotxe o pots agafar el metro, arribar al teu puesto per veure la mascletà, i després el que te costa també una vegada acabar la mascleta i te'n vas, sumes totes les hores i potser són un parell d'hores el que invertisses soles per a 6 minuts. I així jo crec que passa una miqueta el mateix. A mi m'ha passat tots els anys quan t'ha desfilat que se m'ha fet tan curt que quan t'acaba dic ja se m'ha oblidat de demanar això o ja se m'ha oblidat donar les gràcies per això. Ha passat tan ràpid i damunt, clar, és que arribes allà a la plaça, veus aquesta imatge... I és emocions, els nervis de voler veure a la mare, no? Tens moltes coses en el cap, els homes, per exemple, tenen que llevar-se el sombrero, la rodina, tenen que llevar... Són tantes coses que tens que acordar que arriba el moment i, bueno, la veritat és que l'emoció t'embarga i moltes vegades, doncs això, dius, a veure si l'any que ve puc aprofitar-ho i vull sentir-ho encara una miqueta més, però no, la veritat és que, bueno, aquesta matxa que envolta pues, pràcticament tota València estos dies de falles fa que se passen així, en un clic. Tinc en mi una fallera molt especial per a nosaltres, una seguidora del Tot és Festa, la fallera major de la comissió de Sant Vicent Ampar Iturbi, que d'una manera molt especial ha passat per davant de la Mare de Déu. Quin moment, no? Un moment molt especial, Jaume. És un moment inoblidable i crec que tota fallera té que viure aquest moment. Has aprofitat per a demanar-li a la Mare de Déu? No li he demanat res, simplement li he donat les gràcies. Gràcies per aquest any i per aquest somni. Suposa que un any molt especial per a tu, també per a José, per al Presi, que el tenim per ahir perdut. Esteu vivint a totes les falles. Ha sigut un any molt especial per als dos i per als nostres xiquets i l'hem passat en grande. Escolteu, és que esta dona a casa té un heroi reconegut, a més a més. És veritat. Suposa que era molta la il·lusió en la que venies. Era una il·lusió molt gran, és un somni que tenia des de xicoteta i enguany s'ha complit. Pues els somnis s'acomplixen sempre en esta festa fallera, ens encanta veure't així de guapa, enhorabona. Moltes gràcies, Jaume. Gràcies, ahí la tenien. I dos amics més que tenim per ací, la fallera major, molt bona vesprà. Bona vesprà. De l'Aliana Cid i el president, Rodri, molt bona vesprà.